Cento era un home corrent. Vivia despreocupat i sense cap compromís amb tot el que el rodejava, fins que un bon dia la natura es va fartar de la seva actitud i li va retornar tot el que hi havia escampat en forma de superpoders. Ara Cento és el capità Vallverda i té una missió que complir. Cessi total! Jo era com tu, però vaig canviar. Recordo que tots hem d'evolucionar. El paper i el cartró al blau, els envasos al groc, el vidre al verd i una verda que plou. Com per posar millor a destriar cada cosa. En la faena que jo tinc. Cessi total, després va tot junt. Si t'oblides de netejar, respectar i reciclar, arribarà un dia que no podrem respirar. Che, mira tu, a l'espai. Quant de terreny tenen per ací? Serà per bancals? Has fet moltes destrosses, però a poc vas ensenyant-te a recuperar les coses. Lelo, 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 fum, fum, fum. T'has emportat uns quants carxots per mal comportament, però més has colpejat tu al medi ambient. Cessi total. No el confies, no cantes victòria o tornaré. Dóna igual a on t'amagues, et trobaré.